No, no sabía mientras era una broma. Yo bueno, no sí. ¿De qué deías? ¿Qué deías de la esperanza? No, que es una política que quan està amb tu, ostres, en sap molt de dialèctica. No és la Esperanza Aguirre que es va trobar Pablo Carbonell en aquells bons temps. També canvia quan algú està al poder i quan algú està fora. Potser els de l'oposició els interessa més fer-se els simpàtics i és més fàcil entrevistar-los i... És que a mi el polític que ha sigut més antipàtic ha sigut Manuel Pizarro, que és que no és que hagi estat a l'oposició, és que n'hi ha estat. O sigui, és un home que acabava d'arribar a la política i era antipàtic. Per tant, jo m'he trobat a polítics al poder que han estat simpàtics, agradables. Ha estat bé. I Pizarro què va passar? Què et va dir? Pizarro li vam ensenyar que es posés, era el començament de la campanya de les últimes generals, i li portàvem una L de conductor novell. De pràctica. I la va rebutjar. Va dir, póntela tu, que tens seguro que menos experiencia que jo, però amb molts mals morals. Veig que se m'està entrant el so Pizarro o el mundo? Està sonant el mòbil o algo. Patequec, patequec. Qui és? Que la pago. És el que feia de follonero que no va voler agafar el paper? Agafa-la. Efectivament, era Antonio Banderas. Agafa el telèfon. No, ho apago, ja està. Escolti'm una cosa. Senyor Monegal. Hombre, Monegal. Bon dia, escolti'm. Jo l'admiro molt perquè vostè és mossegador com jo. I sap que em va agradar molt? El Salvados por la Campanya, aquell repte que els hi va fer amb en Zapatero i el Rajoy. Que havien de dir una frase... Javier Bardem. Havien de dir Javier Bardem. Javier Bardem. Al final... Va ser en Zapatero, eh? Sí. Va agradar molt. I com va acabar allò? Així. Ho va dir. Ja està, ho ha dit tot vostè. Van dir Javier Bardem, i es va acabar el debat. Va sonar una sirena. I van dir, s'ha acabat el debat, que ja ha dit Javier Bardem. Ja està, no va veure el debat? Molt. Ho vaig veure molt. Vostè estava veient Telemonegal, no? Jo l'estava fent al telèfon. No, vostè s'ho grava i es mira. No, jo tinc 72 televisions a casa. Tens algun repte així preparat per la propera temporada? En tenim algun. Sí? Sí. Abans una cosa que es diu el Terrat Pack. El Terrat Pack és un dels projectes que tenim per la propera temporada. Què és això? És una gira per teatres. Una gira per teatres amb Alberto, el Corbacho i a... com es diu l'altre? El Buenafuente. Aquest, sí. Aquest és el que diuen que col·laborarà amb Alberto, o no? Sí, però ja l'estiu que ve. Ah, molt bé. Substitueix Alberto l'estiu que ve. Molt bé. I el programa es diu Escrivà no ha sortit un moment. Molt bé. Francesc, eh? Sí. Ha sortit bastanta estona, em sembla. I què fareu? Anireu per Catalunya, per tot l'estat? El podem fitxar de col·laborador? Provau. Està ara bé. Provau, truca'l. Home, jo crec que ell ha fet reportatges i potser... Ell és un humorista frustrat, tu ja ho saps. Pues a mi m'encantaria que estés a Salvados. Bé, deies que ens anaves a avançar alguna cosa al Salvados. Què ens avançaràs? Què ens pots avançar al Salvados? Del Salvados... D'algun repte així... Estem buscant ara col·laboradors. No, però dic que això com... És aquella fase que vosaltres la coneixeu, aquesta fase que estàs en una reunió i dius, hòstia, qui podria col·laborar al programa? I van sortint noms i vas trucar i et van dir, no, és que ja m'han trucat de Com Ràdio, és que ja m'han trucat de... No sé, volem provar en Toni Bassas, de col·laborador per Salvados. No què sé. Faria de l'actor negre aquell que teníeu? El col·locaríem darrere dels mítings. No se'l veuria quasi. No, volíem fer Salvados per la Iglesia tercera part i pensàvem que podia ser una bona entrada, però no sé, estem ara en fase de inventar-nos seccions, cosetes, i no volem dir res perquè no ho faci el Caiga abans, que s'estrena la setmana que ve. Competència dins del mateix canal, déu-n'hi-do. És que ara no hi ha entranyes. Bé, Jordi, moltes gràcies per haver vingut aquí al programa. Que tornis tranquil·lament de les vacances i vagis preparant el Salvados que es presenta a l'octubre. Ja estic, el dilluns ja començo a treballar. Incorpora't a poc a poc. A poc a poc. Ves-hi només al matí, després ja hi vas una hora de la tarda. Què fareu vosaltres ara? Doncs ara ja ens posem a treballar dilluns. En què? Doncs al Polònia. Sí, moltes coses. Que comença d'aquí 2 o 3 setmanes. I Cracòvia. Es dirà Cracòvia? És un programa... Sí. El Polònia d'esports. Un programa de gags esportius. Sí, sí. Quin dia va? Quin dia va? Vas dilluns. Menys mal. T'has salvat per Cracòvia. Salvau per Cracòvia. Jordi Évole, moltes gràcies per venir. A vosaltres. I fins la propera. Gràcies. Amb el número 1, el ganivet del pa.